És un plaer poder compartir aquest espai en el qual hi ha moltes cares familiars, tot i que algú de nosaltres també s'estrena aquí darrere, així que sempre imposa una miqueta. Nosaltres volem parlar sobre l'eficàcia de les suspensions judicials amb obligació de tractament de deshabituació. He de dir-vos que el per què nosaltres estem aquí és perquè els diferents autors que hem participat en la recerca provenim de diferents disciplines psicosocials i, a més, hem treballat en diferents àmbits de l'execució penal i també en mesures penals alternatives. De fet, dues de les companyes encara hi continuen treballant. Així que en Manel està aquí, la Susana Ruz està en la primera fila i la Carolina Moreno, que també és la quarta autora, no ha pogut estar aquí per qüestions de força major, però així queda també presentats. Per tant, com veieu, aquest és el primer incentiu, igual que els companys que han presentat l'anterior recerca, el qual a un li motiva a saber més d'allò al que dedica moltes hores al dia. Bé, hi ha més motius, hi ha altres aspectes que ens han mogut a voler estudiar una mica el tema de les suspensions amb obligació. Com veieu en el gràfic, vam observar l'evolució del nombre d'obligacions en execució, que hi ha un moment que té un creixement exponencial i després, en els últims anys, manté un creixement sostingut. Nosaltres vam pensar, per què no creix més? De fet, hi havia molts informes o investigacions tècniques que avalaven que eren prou útils i havien de ser positives. Doncs per què no creixien més? El segon motiu en el qual nosaltres ens vam fixar és en el fet de prendre com a marc de referència el model rehabilitador. Quin és aquest? És aquell que, segons diu el Josep Cid, en la seva publicació, l'Elecció del Castigo, ell parla de que és aquelles mesures o aquell marc més, com ho diu exactament, més justificable i més efectiu quan s'imposa a persones amb necessitats delictives, en contraposició amb aquelles mesures que tenen només un contingut purament punitiu. Per tant, el model rehabilitador el que vol fer és focalitzar l'atenció també amb la motivació i la voluntarietat de la persona. Per què? Perquè juntament amb altres factors, com pot ser un entorn judicial, diguem, sensibilitzat en un model d'execució penal també, en aquesta línia, amb una supervisió tècnica adequada, i amb programes d'intervenció que pretenguin incidir en els dèficits personals i en els aspectes rehabilitadors de la persona, tot això ha de contribuir a afavorir un major èxit en l'execució de les mesures. I una de les conseqüències és que si tot aquest entorn millora, doncs probablement també reincidirà menys. El tercer aspecte en el que nosaltres ens vam focalitzar va ser en la relació entre les suspensions judicials i amb les toxicomanies. Nosaltres vam observar que en relació a les obligacions que els jutges oficien o otorguen també al Servei de Mesures Penals, sobretot s'havia estudiat i en aquest foro també s'han presentat investigacions en els últims anys molt enfocades en l'àmbit de violència de gènere, violència domèstica, seguretat vial. Nosaltres volíem fer una petita aportació una mica més innovadora i centrar-nos en les suspensions judicials amb l'obligació de toxicomania. Ja ho ha dit la Marta Ferrer a l'inici de la presentació, per tant, queda plenament justificada la relació que hi ha entre el que implica delinquir i la relació amb l'àmbit de consumir drogues. Per tant, sobretot volíem visualitzar la suspensió extraordinària
atès que té un nivell, diguem, una mica més potent, una mica més elevat, perquè primer inclou la pluralitat de delictes en la seva otorgació i després també una de les condicions és que la persona pugui acreditar toxicomania. Aleshores, volíem aprofundir sobretot en aquesta àrea. I per últim, també... Bé, veieu, aquí hi ha una taula amb la que consten diferents investigacions. Diguem, cada investigació, és a dir, no les podem comparar perquè la mostra, com s'ha seleccionat, són diferents. Però nosaltres vam voler fixar-nos en, per exemple, quines eren les taxes de reincidència que oferien. I volíem agafar d'una banda aquelles que s'havien portat a terme en el nostre entorn més proper i de l'àmbit penitenciari. Així com també vam trobar, com és la primera, aquella que dintre de l'entorn penitenciari focalitzava la seva atenció en aquells interns que estaven fent programes específics de toxicomanies. Com veieu en l'últim, doncs, bueno, aquestes són les taxes de reincidència que porten. Sí que veiem, per exemple, en la segona recerca de Villacampa, la mostra que es va agafar era completa, vull dir, no eren només persones que estaven complint amb obligacions, sinó que eren totes les mesures penals i dona una reincidència doncs, més baixeta. I també hi ha una excepció, que seria l'últim estudi de Josep Cid, en el qual la mostra de secció oberta també dona una reincidència més baixa. El que volíem veure és què passava i si realment nosaltres, dintre de la nostra hipòtesi, que ens havíem, bueno, entre d'altres, havíem volgut també saber si hi hauria possibilitats de que la nostra mostra també donés una reincidència no massa elevada. Per tant, aquests elements que us hem comentat ens van portar a pensar o a voler definir l'objectiu general de la nostra investigació, que era analitzar l'eficàcia de les suspensions judicials amb l'obligació de tractament de deshabituació i intentar conèixer quins factors podien influir per reduir la seva reincidència. Un objectiu molt ambiciós, ho sabem, però bueno, vam intentar-ho. Vale. Us passo a detallar una mica aquells objectius específics associats en aquest de general. El primer era conèixer la tipologia delictiva. Vam pensar que també a partir, després comentarem el perfil de la mostra, però vam pensar que potser hi hauria algun tipus de delictes més nombrós, com podien ser els de seguretat vial, que potser serien més predominants. Per tant, bueno, vam pensar que havíem de desbrinar-ho. El segon objectiu específic que ens vam posar va ser conèixer els factors individuals i socials relacionats amb la taxa de reincidència que vàrem obtenir. A través d'edats com l'edat, el sexe, nacionalitat, estudis, treball i família. Aquestes eren algunes de les variables que ens haurien d'intentar portar a relacionar aquests, o trobar aquests factors individuals i socials. Important, volíem conèixer si la toxicologia incideix en la taxa de reincidència. Per tant, aquí vam destriar, vam buscar quina era la definició, com estava definida la substància d'abús principal, entès en el moment en el que el subjecte està en un centre de tractament i, a part de ser politoxicòman o no, se l'està tractant per una substància o d'abús principal. Volíem conèixer quina era aquesta en aquell moment. També ens semblava important cercar les dades sobre quina era l'edat d'inici i la trajectòria del consum, si era possible. Aquesta també formava part d'una de les nostres hipòtesis, que vam pensar que a l'inici del consum, a una edat primerenca, potser hauria de comportar una major reincidència o a més anys de consum, volíem veure-ho. I després vam posar-nos també la variable de trobar els diagnòstics en salut mental per saber quina possible relació podien tenir en aquest àmbit. Continuem. Si el compliment correcte del tractament incideixen en la taxa de reincidència. Clar, com podien trobar si s'havia complert correctament el tractament? Bé, primer a través de cercar com havia finalitzat la mesura. Quin havia estat el resultat del tractament?
Aquí us aclaro que la finalització de la mesura, diguem que vam cercar la dada, diguem, administrativa, la que constava en la base de dades formal, però vam anar més enllà, vam, a través de llegir els informes, volíem saber com havia anat, quin era, havia estat el resultat del tractament, quin era el centre o centres de tractament en el qual s'havien complert la mesura i, a poder ser possible, quin tipus de tractament havia realitzat. Aquí vam fer una... vam establir diferents categories sobre les possibilitats del tipus de tractament. I, per últim, el que ens interessava era comparar el grup de subjectes als quals se'ls havia otorgat la suspensió per la via de l'article 80 del Codi Penal i poder comparar-la amb els subjectes als quals se'ls havia otorgat la suspensió per la via de l'article 87. Per tant, vam haver de buscar quin era el tipus d'article aplicat. Com ho vam fer? Inicialment, l'àrea de mesures penals alternatives i l'àrea de planificació del departament ens va facilitar una matriu de dades inicials que ens va suposar, diguem, va ser com el punt de partida, val? Per definir la mostra. Després vam poder consultar el Sistema Informàtic de Justícia Juvenil i també el Sistema Informàtic Penitenciari Català. I després vam consultar també tots els expedients judicials de l'àrea de mesures penals. Com? Quins? Aquells en format paper. També la informació que hi havia a la base de dades, però en l'expedient en format paper hi ha un tipus d'informació que no podíem trobar en la base de dades informatitzada, com per exemple els testimonis de sentència, perquè vam haver de buscar quin article s'havia aplicat. Val? Això que ens vam mirar un per un. Així com també hi havia els registres que fan els tècnics en el seguiment, també hi havia el que era, ja ho diré, ara m'he perdut. Els informes mèdics, val? Sobretot per conèixer també quin era el tipus de tractament i quin era el centre en el qual la persona estava vinculada. Posteriorment, nosaltres vam dissenyar una base de dades en el programa estadístic SPSS, en el qual vam realitzar una explotació i anàlisi d'aquestes a través de taules de freqüències i taules de contingència. Per tant, aquesta és la definició de la població objecte d'estudi. Primer, vam agafar com a punt de partida l'any 2007. Per tant, totes les persones que havien estat donat d'alta amb una suspensió, amb una obligació de tractament de deshabituació, va ser les persones que vam agafar. Hem de dir que hi ha persones que tenien més d'una suspensió. Vam agafar la primera que apareixia donada d'alta en l'any 2007. Vam acotar també territorialment a Barcelona província perquè agafar tot el territori de Catalunya era molt i per tant vam pensar que era un punt de partida començar per Barcelona província perquè aquí estaven els jutjats d'executòries i podia ser un bon element d'anàlisi. I després vam fer un seguiment al voltant dels 5 anys, que era el que els estudis que havíem consultat recomanaven com a període de seguiment. Quin tipus de seguiment? Vam comprovar que a partir de la data en què us otorga la suspensió, si havien tornat a delinquir, és a dir, si apareixien uns nous fets condemnats en data posterior a la mesura de suspensió judicial otorgada. Us hem de dir que m'heu escoltat molt parlar de que vinculàvem els objectius amb la taxa de reincidència. Bé, nosaltres volíem ser una mica més ambiciosos, però no va ser possible perquè vam trobar que hi havia limitacions importants i això ens va condicionar l'elecció de les variables i algunes categories que havíem fet d'algunes variables. És a dir, no va ser possible. Us poso només alguns exemples. Els informes d'assessorament tècnic ens semblaven vitals per analitzar la informació que nosaltres estàvem buscant. Però en la mostra que nosaltres vam definir, només hi havia informes d'assessorament en el 33% dels casos. Per tant, era massa insuficient per poder lligar i creuar totes les dades.
En segon lloc, vam trobar que no constaven explicitats els diagnòstics en salut mental. Enteneu-me, en aquesta explicitació vull dir quan consten o quan hi són, consten explicitats, però molts cops no apareixia cap informació. Per tant, nosaltres no podíem dir si aquella persona havia estat valorada en algun sentit en l'àmbit de salut mental, perquè no teníem res al qual agafar-nos. Tampoc coneixíem determinats antecedents terapèutics, perquè no venien detallats. Per tant, aquí tampoc no vam poder aprofundir. I per últim, tampoc vam trobar els aspectes sociopersonals de la persona que ens interessava conèixer, també, sobretot aspectes de motivació, i tot això no va ser possible. Per tant, doncs, també ho vam acotar. Finalment, la mostra obtinguda, la N gran, va ser de 237 subjectes. A partir d'ara, el meu company, en Manel, passarà a comentar-vos els resultats. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, si ens quedem amb els 233 subjectes, vam fer un perfil del perfil de la mostra i trobàvem que en el 89,5% eren homes de nacionalitat espanyola, el 84,8%, amb estudis bàsics com a primaris, el 35,4%. La mitja d'edat eren 34,7 anys en el moment del fet delictiu. La situació familiar estable, en un 64,1%. El temps de compliment mitjà era de 2,6 anys. I, per últim, la finalització de la mesura correcta era en un 63,13% del total de la mostra. Llavors, si ens anem als antecedents penitenciaris i MPAs, doncs es pot veure en color vermell, les persones de la mostra, un 3,8%, que havien tingut antecedents de centre penitenciari i de MPA a la vegada. En color blau es pot veure les persones, el 13,5%, que tenien antecedents de MPA, de mesures penals alternatives. El 7,6% de color verd és els que havien tingut antecedents de presó només. I per últim, el 75,1% d'aquesta mostra no havien tingut cap antecedent ni de presó ni de mesura penal alternativa. En quant al temps de finalització, podeu veure una mica del total de la mostra, doncs, que oscil·lava sobretot entre 2 i 3 anys, com us he dit abans, 2 anys i 7 mesos, 2 anys i mig, era la mitja del temps de finalització de mesura. Si passes. Molt bé, i aquí tenim la taxa de reincidència. Es pot veure com a taxa de reincidència que en el 24,9% de la mostra estudiada reincidien. En canvi, el 75,1% no tornen a cometre cap delicte després de la data en què se'ls va atorgar la suspensió. Això que quedi clar, la nostra reincidència es va basar en aquelles persones que tornaven a delinquir després de la data de l'otorgament de la primera suspensió. Val? Molt bé, conclusions. Sí que és veritat que nosaltres vam ser molt agosarats en agafar moltes variables, però a mesura que passava el temps vèiem que havien de, per manca, sobretot de molta manca d'informació, havien de reduir una mica les variables. De les que ens van quedar, algunes ens van donar dades significatives i són les que estem exposant aquí, algunes no ens van donar dades significatives, per tant les van descartar, però sí que en l'informe més o menys estan posades totes les que al final, perquè eren resultats que nosaltres vam obtenir. A vegades pot ser perquè la mostra que teníem era insuficient o a vegades perquè la informació que havien obtingut no era la més adequada. Doncs si ens anem als resultats significatius, podem dir que de la situació familiar nosaltres vam categoritzar en la família d'origen, que seria les persones que convivien encara amb els pares, família pròpia, altres situacions i sense família. En altres situacions recollien aquelles persones que estaven en pisos assistits o convivien amb altres que no era la seva pròpia família o la d'origen. I sense família, en tots aquells casos en què teníem informació, doncs que en principi no tenien cap suport emocional de ningú.
de ningú parlem d'entorn familiar ni d'entorn comunitari. Doncs es pot veure que dintre d'aquesta categorització el grup que més reincidia són dintre del grup de sense família. D'acord? De la mostra aquesta, que van ser 204 subjectes, del grup de sense família ens van quedar amb un 46,20% que reincidia. Això ens dona una dada important de que totes aquelles persones que estan complint una suspensió amb suport familiar, doncs, bueno, ja és un indicador de que pot facilitar el reduir la reincidència. Si ens anem amb un altre factor, la situació laboral, van detectar també que aquelles persones que estaven treballant tenien un índex de reincidència dintre del seu grup inferior a aquelles persones que no havien treballat mai. Val? I fins i tot de les persones que havien treballat esporàdicament, també d'un total de 204 subjectes. En quant a l'abús principal, tot i que una de les nostres hipòtesis és que la majoria de les suspensions es concedien pel canvi de la reforma del Codi Penal i per diferents situacions socials tindrien a veure amb els delictes contra la seguretat del trànsit, van comprovar que, tot i que l'alcohol era la droga més consumida en el total de la mostra, la droga que més afectava en quant a la reincidència era l'heroïna. Del grup de la categoria d'heroïna tenien un nivell de reincidència del 36,40%, a diferència de la cocaïna, que en la nostra investigació era el 9,8, l'alcohol el 14,20 i en l'altra substància és el 25%, de 206 subjectes. En quant a politoxicomanies, de les nostres variables en les que també volíem veure la influència de les drogues en les suspensions judicials, van comprovar també que del grup de politoxicòmans tenien un percentatge de reincidència molt més elevat que de les persones que no eren politoxicòmans. En quant al resultat del tractament, torno a repetir el que ha dit abans la Rosa, parlem de tractaments que nosaltres teníem constància administrativa perquè consultaven la base de dades i en els expedients, en alguns podíem valorar també si havia estat una finalització qualitativa. Doncs en quant al tractament, finalitzen correctament, dels que finalitzen correctament només tornen a reincidir el 12,67%, dels que finalitzen, però per altres causes, ja, o sigui, no finalitzen per altres causes, ja pot ser perquè tenen un alçament de mesura, perquè tenen un canvi de territori, o bé per defunció, que també ens van trobar casos, doncs en aquests, els nivells de reincidència va ser el 34,61% i els que no finalitzen per abandonament tenen també un índex de reincidència més elevat, que és el 40,90. Bé, com altres conclusions, també van poder comprovar que el grup de delictes més habitual en les suspensions administratives, torno a repetir, en l'any 2007, són contra la seguretat col·lectiva i sobretot es va comprovar la nostra hipòtesi de delictes sobre la conducció sota els efectes de begudes alcohòliques. El nivell acadèmic, que també ho van analitzar, doncs no van tenir dades significatives per dir si té a veure amb la reincidència. Suposem que sí, perquè hi ha molta teoria que parla sobre el nivell acadèmic i la reincidència, però en el nostre cas crec que dels 237 de la mostra van tenir un 40% i escaig només de dades, per tant no van poder incidir més. Existeix relació entre, o sigui, van trobar que hi havia relació en l'edat d'inici de consum i la reincidència, però en canvi també vam analitzar els anys de consum i allà no vam trobar dades significatives. Val? També vam poder comprovar que els trastorns mentals influencien en la tassa de reincidència, o sigui, perdó, no vam poder comprovar-ho, sobretot per manca de dades, ja que nosaltres enteníem que estaven les suspensions judicials de toxicologia, moltes tenen a veure amb la patologia dual. I sí que és cert que en alguns casos es parlava d'això, però en molts expedients no tenien tota aquesta informació. I finalment, una de les nostres hipòtesis és que plantejaven les diferències que podria haver entre l'article 80 i l'article 87, doncs no van trobar cap diferència significativa.
tornem a repetir en la nostra mostra. Això no vol dir que ampliant la mostra o analitzant altres anys. En el nostre cas no va haver-hi diferències significatives en la comparació amb els delictes. Molt bé. L'objectiu principal de la nostra recerca era comprovar quins factors podien influir en la reducció de la reincidència, en l'execució de les suspensions judicials, per poder valorar l'eficàcia d'aquestes penes no privatives de llibertat. Aquest era l'objectiu. A part de la informació que ens donava la tasa de reincidència, hem pogut observar que existeixen característiques sociopersonals i terapèutiques, sanitàries, que estan relacionades amb la inclusió o exclusió de les persones delinqüents. Llavors, si nosaltres analitzem aquests casos, la intenció nostra era analitzar aquests casos per millorar, per saber que si utilitzem programes socioeducatius i programes sanitaris més encertats a les persones que estan complint unes suspensions judicials, segurament podrem reincidir en la... intervenir en la reincidència. No vam poder analitzar, a diferència de l'altre estudi, no vam poder analitzar, per manca de disseny de la nostra investigació, els factors motivacionals propis de la persona, tot i que amb el temps vam valorar que potser va ser un dels nostres buits, no? Perquè valorem que en el tema de consum de tòxics és molt important la implicació, l'empatia i la motivació que pugui tenir la persona. Tot això es fa en un context comunitari, a diferència de les mesures que es fan dintre dels centres penitenciaris. La influència de tots aquests factors poden comportar en l'èxit de les suspensions judicials. El fet que la persona, el penat, pugui compartir, tingui suport, tingui formació i tingui una sèrie d'avantatges, a diferència dels centres penitenciaris, pot comportar que els nivells de reincidència, com hem intentat demostrar en la nostra investigació, siguin més baixos. Per tant, la nostra valoració com a equip és que les suspensions són eficaces, ja que contribueixen a millorar el grau de conscienciació del subjecte penat respecte del compliment i que poden evitar situacions d'empresonament. Hem fet propostes, perquè en la nostra... informe, volíem fer propostes. Primer, valorem que la consolidació de les xarxes de treball multidisciplinar entre els agents que poden intervenir en la reinserció de l'individu, això és molt important. Millorar les xarxes de treball, que crec que vosaltres també plantejaven i que parlaven al principi de la jornada, el Manel deia que tenia un comú certes coses i això ha estat bé perquè per la nostra part desconeixíem molt de la seva investigació. Un altre aspecte és unificació i millora dels criteris i protocols de recollida d'informació de la població amb la qual s'intervé, que ens consta que des del Servei de Mesures Penals s'han posat a treballar també des de ja fa temps aquests aspectes, perquè és primordial la unificació de criteris i de protocols. La inversió en recerca per consolidar el coneixement en relació als factors que afavoreixen la no reincidència. Tot i que vagi en contra de la tendència política actual, nosaltres valorem, que és molt important, la inversió en recerca per fomentar i continuar amb aquest tipus de mesures més novedoses. I per últim, la conscienciació i difusió de l'efectivitat de les mesures penals alternatives. Aquest aspecte, fins i tot en el món judicial, ens consta que per aquí hi ha algun jutge que està molt per la labor de treballar en les suspensions judicials, crec que està una mica més cap allà, i crec que és un model a seguir perquè participa molt que aquest tipus de mesures penals es portin a terme. I ja per acabar, per últim, volem agrair al centre d'estudis que fins a data d'avui ha estat sempre amb nosaltres recolzant-nos, l'àrea de mesures penals alternatives, que ens han ajudat en molts moments i ens han proporcionat moltes dades, i com no, a una sèrie de col·laboradors personals que al llarg de tot el procés han col·laborat amb nosaltres per participar. Moltes gràcies.